L'estat espanyol persisteix en la seva voluntat de venjança amb la secreta esperança de que, com va succeir l'octubre del, mil, del 1940, assassinant el president de Catalunya, ofegarien tot l'anel i la voluntat i l'essència de tot un país. Avui l'estat espanyol continua amb altres mètodes però amb la mateixa persistència i amb la mateixa set de venjança, buscant la mort civil de tot un conjunt de persones amb l'esperança que amb elles també acabi les aspiracions d'aquest poble a recuperar la llibertat.